companya Leire i el meu company Adrián explicarem el treball que hem fet de la cuina de la casa de camp. Hem començat realitzant unes definicions. Per a fer les definicions hem usat el diccionari i fotos i dibuixos. Continuant amb el nostre treball, hem realitzat una poesia dedicada a la cuina. La poesia és un text literari que utilitza les rimes i s'escriu en versos. La cuina que hem descrit és àmplia i té forma rectangular. A un costat trobem una taula i cadires. Al fons hi ha una xemeneira per a cuinar, té dos càntirs que emmagatzemen aigua i està decorada amb quadres i plats. Esperem que us hagi agradat el nostre treball i si t'agrada, dones un like.